En aquests temps de canvi, la millor defensa de la funció pública ha de sorgir de la pròpia administració, a través de la màxima eficàcia, l'eliminació de duplicitats i la bona gestió dels recursos econòmics. Han de prestigiar la figura del servidor públic. En aquest sentit, estem treballant des de l'inici de la legislatura en aquesta mateixa línia. Aquest govern va posar en marxa ahir, a través de la Conselleria d'Administracions Públiques, una auditoria tècnica dels recursos humans. Una auditoria amb uns objectius fonamentats com són mesurar el grau d'equilibri en les estructures organitzatives i reorganitzar les unitats administratives en criteris d'austeritat, eficàcia i eficiència. Vosaltres, que heu treballat de manera intensa tots aquests anys, sabeu que s'ha de canviar per continuar millorant. Vosaltres també sabeu que només es pot canviar avançat amb esforç i sacrifici, que res surt de franc en aquesta vida i que s'ha de valorar tot allò que ens hem acostumat a tenir. Hem de lluitar decididament per evitar que les circumstàncies ens facin oblidar per què és que som cadascú en el nostre lloc. I no hi ha més premi per servei del públic i servei públic que aquella màxima que diu que hem de treballar per deixar el que trobaren millor del que l'han trobat per futures generacions.